Doncs companys, anem vingut fins al centre de salut de Muro del Coll perquè aquesta vesprada començarà la vacunació amb la vacuna Janssen. Recordem que és la vacuna amb una dosi, només està amb nosaltres Txelo Olcina, que és la coordinadora d'infermeria. Bueno, primer de tot, moltes gràcies per atendre'm, Txelo. Gràcies a vosaltres per vindre. Bueno, us hem agafat en el moment en què, clar, després de l'activitat diària esteu preparant totes les instal·lacions per a, bueno, per a esta vacunació. Com va organitzar-se, Txelo? A veure, de moment estem habilitant un poc els espais perquè no interferisquen en el que és el funcionament normal del centre de salut. Aleshores, com este centre funciona fins a les 3 de la vesprada, pues a partir de les 3 de la vesprada és quan està prevista la vacunació. Hem previst vacunar unes 230 persones, esperant que vinguin totes, en la vacuna Janssen, efectivament, conforme has dit, que és una única dosis. I la idea és pues, que entrem per la porta principal i que vagin passant per un habitacle on es rebrà un infermer i a partir d'ahir passaran a la vacunació i després a una sala d'espera que hem habilitat provisionalment on podran quedar-se per si tinguin qualsevol problema i ja està. Bueno, seguint tot el protocol, com sabem, sí, que s'ha de regularitzar. Guardant les distàncies de seguretat i tot el que n'hi ha previst. Que suposa, doncs, això, que estigueu en aquest moment, bueno, pues, habilitant-lo per garantir... Vosaltres mateixa podeu veure, o sigui, el càmera si està... Sí. A veure, si voleu podem fer tot el circuit, però tingueu en compte que és algo provisional, perquè encara estem habilitant els espais. Bueno, anem a veure-ho, però recordem que estan poc a poc a habilitar-lo. Com va ser aquest procés? Hem dit que hauran vengut, hauran entrat per la porta d'urgència? Aquesta és la porta principal. La gent estarà esperant guardant una cola, guardant la distància, aquí a aquesta zona, per si a cas plou, que ja veieu que el test no està acompanyant-nos massa, doncs hi ha un espai cobert, o sigui que no hi hauria més problema. Passaríem per ací, que és la porta principal. I d'ací se'n vindríem, ací hem posat un separador, d'ací se'n vindríem a esta primera consulta. Entrem? Sí, podeu entrar, però no tingueu en compte el que hi ha, que estem muntant. No, estem fent les instal·lacions. Sí, ací hi haurà un infermer que estarà recibint el personal i registrant o preguntant qualsevol problema que puguen tindre. I donant la informació també que la... Sí, corresponent, per supost que sí. Després ací... Hi ha dos habitàculs on hi haurà dos infermers més carregant i administrant la vacunació. Perfecte, tenim un, estem bé en l'altre. I després eixirem per esta porta. Val? Sí. Eixirem per... Eixirem per ací. A la sala d'espera que estem habilitant, on hi ha suficient espai per a que puguen quedar-se tranquil·lament aquest quart d'hora, pues, unes 20 o inclús alguna persona més. Són les persones que van a vindre pertanyen al centre de salut de Muro? Totes les persones que van a vindre pertanyen a la zona bàsica del centre de salut de Muro. Tingueu en compte que el centre de salut de Muro és un G4, aleshores abarca el que és la població de Muro, que és una població urbana lo suficientment gran perquè té un volum d'uns 10.000 habitants, i la resta dels pobles, que sumant el número total de tots, venen a ser unes 4.000 persones més. O sigui, que estaríem parlant d'unes 14.000 persones, el que abasteix este centre de salut. Quina previsió teniu plànico per a vacunar? Comenceu avui i quants dies? A veure, el que és la vacunació massiva, així tant de cop la comencem avui. Nosaltres ara hem estat vacunant el que ens han enviat, hem estat posant Pfizer, hem estat citant les botes que hi havia moltíssima gent pues, perquè no ens aglomeraran. Efectivament, hem fet torns de vesprada i hem citat a la gent de vesprada per a poder donar-li eixida i que no s'aglomeraran el que és l'activitat de lo que és el matí. Però que així anar una vacunació tan de sobte de tantíssima gent no la tindrem a esta vesprada. Esperem que isca tot bé, cruzem els dits. Esperem que sí. Segur són grans professionals els que estan en la nostra sanitat pública atenent, preparant, treballant per garantir-nos doncs, la nostra condició, la nostra seguretat. Doncs moltíssimes gràcies per totes les informacions. Esperem que vagi molt bé i continuarem informant. Esperem que sí. Gràcies a vosaltres per vindre. Res, un plaer. Companys, nosaltres tornem la connexió.